He fet aquest petit diorama de Warhammer com a regal per a una botiga de cartes que acaba d'obrir. Però volia que expliqués una història. Fa un parell de mesos un familiar meu va obrir aquesta botiga de cartes a Barcelona, Singleton, on també té una petita secció de Warhammer, i com que sap que m'agrada em va regalar aquest coronel de la Guàrdia Imperial. Jo volia tornar-li el detall, però fent alguna cosa especial també per desitjar-li molta sort en aquest nou projecte. Aquesta miniatura trobo que és ideal, perquè està assenyalant amb el dit i a més té un punt de combat, que relacionat amb el món de les cartes podria ser que tingués una bona mà. Ja veureu que aquest diorama està ple de metàfores. Al principi vaig pensar diferents idees. Una d'elles va ser fer una estàtua de Colón, així, assenyalant amb el dit sobre d'una columna pintat de gris, ja que la botiga és a Barcelona. Però crec que li faltava una mica més de suc. Una altra era fer com si hagués matat un tirànid i posar-li el cap així a la mà, però crec que ja està molt vist i que tampoc aportava gaire història al regal que volia fer. Així que finalment he representat aquest coronel de la Guàrdia Imperial atrevessant una selva de Catachan amb tots els perills que això comporta fins a poder trobar aquest temple, aquest lloc místic que tant ha buscat i que tant ansiava trobar. Representant una mica aquesta metàfora de tota l'aventura fins a poder complir l'objectiu d'obrir aquesta botiga. Singleton TCG és una botiga de compra i intercanvi de cartes, de jocs com One Piece, Magic, Star Wars i molts d'altres, on també hi trobaràs un espai per on jugar amb els amics i on s'organitzen molts esdeveniments i tornejos. També disposen de productes de Warhammer al 20% de descompte. La trobaràs al carrer Lapan 256 de Barcelona. I t'animo que els visitis ja que tenen un tracte de confiança i personal. Deixaré més informació a la descripció del vídeo. No tinc gaire experiència fent diorames, així que he estat experimentant una mica amb materials i com treballar-los. Bàsicament he fet una pedra amb polietilè i una paret amb cartó pluma on he imprès manualment uns blocs de pedra i texturitzat amb una barreja casolana de cola blanca i sorra. Després li he anat afegint vegetació, volia representar una selva densa, així que n'hi he posat bastant, així com elements de diferents colors per ressaltar, troncs i molsa. Per la miniatura he utilitzat l'esquema bàsic de les tropes de Catachan amb roba de camuflatge, on hi he dedicat una mica més de temps en els detalls, ja que no és per jugar, sinó per exposar. Fent aquest projecte també he après diverses coses. He agafat experiència amb els diorames i m'he barallat sobretot amb com enganxar els materials entre si, que si cola blanca, que si silicona, loctite. He tingut alguns problemes en els residus que alguna de les coles deixen en els materials, amb els temps de secat i la força de l'adhesiu. Però bé, finalment me n'he sortit prou bé i estic bastant content amb el resultat. I quan he anat a entregar-ho a la botiga els hi agraden molt també. I aquest és el resultat final, una petita escena però amb una història al darrere. Espero que us hagi agradat, desitjar-li tota la sort del món a Singleton TCG, que em deixis algun like i un comentari i ens veiem al proper vídeo, que segurament també faré un diorama, ja que li estic agafant una mica el gustillo. I si vols veure més diorames, et deixo aquest vídeo d'aquí.